Avui analitzarem el judici pel 9-N, que ha assegut al banc dels acusats a l'expresident Mas i les exconselleres Ortega i Rigau. Milers de ciutadans, com sempre, van donar-lo suport a les portes del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Potser, com va dir el president Puigdemont dilluns, un país capaç de fer el 9-N té una democràcia més sana que la d'un país que envia al banc dels acusats els dirigents que la van fer possible. Ara analitzarem què ha donat de si aquest judici. Però avui també parlarem d'infraestructures. Catalunya compta amb les infraestructures que necessita per garantir una bona connexió tant dins com fora del país? S'està invertint prou? Tot i així, potser el millor és que comencem el programa amb unes paraules del poeta Miquel Martí Pol. Ell deia que veia el futur lluminós i possible. Intentarem buscar la llum i cercar les respostes clarificadores i possibles. De seguida ens hi posem. Som-hi, comencem. Bé, bona tarda. Gràcies un dia més avui per acompanyar-nos al Vull una resposta. A la segona part del programa ens acompanyarà avui també el David Fernández, que aquest matí ha estat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya declarant com a voluntari pel 9-N i per tant analitzarem què ha donat de si aquesta setmana de declaracions amb el president Mas i les conselleres Ortega i Rigau a judici pel 9-N. Però, com dèiem, avui també parlarem d'infraestructures. Per això ens acompanya el president de Ferrmed, Joan Amorós. Gràcies avui per ser al Vull una resposta. Gràcies a vosaltres. Ens acompanya també el Josep Pérez Franco, economista. Gràcies avui per tornar al programa. Molt bé, ben trobats. Com sempre, el Jaume Marfany, una setmana més. I avui també ens acompanya la Iolanda Aguilar, politòloga. Gràcies també per ser amb nosaltres. Moltes gràcies. Si us sembla, comencem parlant d'infraestructures i m'agradaria llançar una pregunta molt general, que això també és arriscat fer-ho, però què passa a Catalunya amb les infraestructures? Tenim un problema, això és evident, però és un problema només econòmic, de diners? O se'ns escapen moltes coses si només apuntem els diners quan parlem d'infraestructures? El problema és evident que és polític. No s'ha pas d'enganyar, no? I a Catalunya no hi ha cap mena de dubte que li manquen infraestructures, li manquen infraestructures viàries, li manquen infraestructures ferroviàries i aviat li mancaran també aeroportuàries. Llavors, des del punt de vista de les infraestructures ferroviàries, que són les que nosaltres analitzem amb més detall, el dèficit d'infraestructures està al voltant dels 26.000 milions d'euros, més o menys. Això és el que ens faria falta invertir a Catalunya per posar els trens una mica en òrbita. D'aquests 26.000, hi haurien uns 5 o 6.000 que serien per les rodalies de Barcelona, llavors poseu 2.000 més per les rodalies de Lleida, Tarragona, Girona, i després l'altre són línies vinculades en el corredor mediterrani, amb totes les connexions amb els ports i terminals, perquè ens trobem que aquests senyors fan línies que no les connecten. Penseu que la fallida de TTP Ferro és estrictament un problema del govern espanyol, que no va fer els deures. Els senyors de TTP Ferro van acabar el túnel a l'hora. Ells van arribar tard, i quan van arribar tard resulta que arriben amb una línia que no té prou potència, i per tant només podia circular un tren cada vegada. Després resulta que hi posen unes locomotores que no poden, per qüestions de sistema de gestió, no poden arrossegar trens de 750 metres, amb la qual el tren francès l'has de partir en dos quan arriba a la frontera. Després resulta que no han connectat cap terminal, la terminal de la Llagosta no està connectada, la de Baix Llobregat tampoc, la SER no està connectada. Llavors, com voleu que hi passin trens de mercaderies? Els hem de carregar al mig de la via? Per tant, diguéssim que això és un altre dels temes fonamentals, disposar de terminals adequades. I després, desenvolupar el corredor mediterrani de manera que tinguem vies d'ample internacional, com a mínim dues convencionals i dues més d'alta velocitat, entre Barcelona i València. Nosaltres necessitem, com a mínim, la importància del corredor fa que hi hagi, si volem estar a l'alçada pels anys 2025-2030, que necessitem 4 vies operatives entre Barcelona i València. El corredor mediterrani, per tant, podem dir que és la infraestructura prioritària en aquests moments?
Home, el corredor mediterrani és la infraestructura prioritària perquè ens permet connectar tots els polígons industrials i tots els ports, perquè tot això, per bé o per mal, està sempre molt a prop de la costa. Per tant, tenim el port de Barcelona que està mal connectat, els trens han d'anar en règim de maniobres, i la connexió que van a fer nova, flamant, tampoc és bona, entre nosaltres, perquè han volgut escatimar els diners. Després el port de Tarragona no està connectat, tots els polígons industrials no estan connectats, tot l'abast està disposat a fer una terminal específica, doncs no hi ha manera perquè no té l'ample internacional. O sigui, tot això és el més important. Ara, després no ens podem oblidar que Catalunya no és només aquesta zona, no? I per tant ens interessen tota una sèrie de trens orbitals, alguns ja estaven planificats, no? Un tren orbital, a part de les rodalies que n'he parlat abans, no? Ens interessa també l'eix transversal ferroviari, de cara al futur, per això són uns 10.000 milions d'aquests 26.000 que he dit, són uns 10.000 milions. I després no ens hem d'oblidar de Lleida, ni de les Terres de l'Ebre, perquè entre les Terres de Lleida i les Terres de l'Ebre són gairebé el 50% de la superfície de Catalunya i tenen menys del 6% de la població. Home, això és un desgavell que s'ha de resoldre. I per tant hem de potenciar Lleida com una gran plataforma logística i ara nosaltres precisament fem un acte a Lleida important el dia 30 de març per potenciar Lleida, no? I llavors Lleida s'hauria de connectar amb Tortosa ferroviàriament, que això per les Terres de l'Ebre seria magnífic, no? I després continuar la línia que ja estava prevista, que ara acaba a Poble de Segur, continuar cap a Esterri d'Àneu i travessar la frontera per anar a parar a Tolosa, que això és una cosa projectada de l'any 1859. I és el trajecte més curt, més econòmic, amb menys rampes per fer una travessia en els Pirineus. Perquè les d'Aragó són 45 quilòmetres, 46 quilòmetres, aquí el túnel central a prop d'Esterri d'Àneu serien 14 quilòmetres i mig. La manca d'aquest, a vegades s'utilitza la paraula d'equilibri territorial que s'ha produït a Catalunya, és per tant un motiu polític de com s'ha vist o s'han planificat les polítiques d'infraestructures des de sempre des del govern espanyol? Home, evidentment una part sí, però hi ha un fenomen que és molt evident, no? Nosaltres tenim... De fet, jo crec que això ja ho havien dit, no? Catalunya, de fet, és una gran ciutat, no? Aquesta és la realitat de la vida, no? O sigui, una gran ciutat interconnectada, que hauria d'estar molt més ben interconnectada, però si vosaltres agafeu una vista d'ocell, doncs veureu que des d'una mica més avall de Tarragona, Reus, tota aquesta zona, fins a Girona, tot és un continu de població. És una gran macrociutat, no? I esclar, això és així, i és difícil de canviar aquestes tendències, no és fàcil, no? Però sí que hem de fer alguna cosa, sobretot per les terres de Ponent. Primerament perquè marquen territori, i per tant ens interessa un eix a Ponent important, nord-sud, i a més ens interessa que les línies que van a Lleida es potenciïn adequadament. Per exemple, la línia que va de Manresa a Lleida és un desgavell, i aquesta línia s'ha de desdoblar, és aquest eix transversal que deia que hauria de continuar després, no? Tot això que us dic, doncs sumen aquests 26.500 milions d'euros que són el que ens faria falta per arreglar els ferrocarrils a Catalunya. Després hi ha autovies que s'han de fer, que no hi ha cap mena de dubte que n'hi ha pendents de fer, com la que ha d'anar des de Tarragona fins a Lleida, després s'ha de fer la B40, etc. Hi ha tota una sèrie de coses que s'han d'anar fent. Llavors, és a dir, parlem de molts milions i la resposta sempre és sense un nou estat independent difícilment podrem invertir el que es necessita invertir a Catalunya en infraestructures. És així? O fins i tot és, mentrestant, què podem fer? Fins que no arribi aquesta independència, com nosaltres podem solucionar els problemes que tenim? Aviam, jo després del que ha dit el Joan Amorós, que ha fet una descripció tan extraordinària, tan àmplia sobre la problemàtica d'infraestructures, no puc afegir res, i a més, ell té el gran domini, té totes les infraestructures al cap. Em sembla que pensa 24 hores al dia en aquest tema i ho té completament conegut i dominat. Jo voldria només afegir alguns aspectes estrictament de tipus econòmic, que d'alguna manera lliga amb el que ell ha dit. El tema, evidentment, que és polític, però, esclar, també a la vegada, en aquest moment, hi hauria més possibilitats de fer més coses si no estessin tan castigats. Nosaltres, els economistes, no ens expliquem, per exemple,
que tenim una població del 16% d'Espanya, aproximadament participem amb el 19% del PIB, només rebem el 9,5% d'inversió pública. Això d'entrada ja es veu que és una desigualtat. Després, per altra banda, en què s'ha referit, però jo ho faré a nivell de 4 xifres, quan hi ha un pla aprovat i acceptat per Rodalies, que és un dels traumes que tenim i patim tots els ciutadans d'aquest país, hi ha un pla de l'any, per no equivocar-me en les dades, permeteu-me que ho miri, perquè això de les dades sempre és difícil, no tinc la memòria del senyor Joan Amorós, que veig que té les dades completament al cap. Hi ha un pla del 2008 al 2015, aprovat per l'estat espanyol, de 4.000 milions d'euros, que s'han complert, i crec que no m'equivocaré, em pot rectificar si m'equivoco, el 13,5% s'han complert. És a dir, és un escàndol, és una presa de pèl. Abans de començar el programa, el Jaume deia, és que ja no utilitzo jo els trens per evitar aquests problemes de Rodalies, però això és simptomàtic d'alguna cosa. Quan hi ha diàriament aproximadament 400.000 persones que utilitzen el servei de Rodalies. I al final haurem de dir que el doctor Trias Fargas ja va ser premonitori, quan ens va fer obrir els ulls als economistes joves en aquell moment sobre l'asfíxia premeditada de Catalunya per part de l'estat espanyol. I això ha estat una constant i una absoluta realitat. Jo, Magda, jo no faig servir els trens, però evidentment hi ha 400.000 persones que els han de fer servir diàriament i per tant és un drama. Jo no entraré en el tema d'infraestructures perquè evidentment no soc especialista i a més després del que ja ens han apuntat ara, sobretot el senyor Joan Amorós, que jo crec que ha fet una síntesi, en molt pocs minuts ens ha fet una síntesi del problema d'infraestructures, però que és evident que és un problema polític. I això és encara més greu encara, perquè no és un problema que puguem solucionar si no solucionem primer el problema polític. És a dir, sense solucionar el problema polític no hi haurà possibilitat de solucionar tots aquests problemes. Però jo insisteixo, què fer mentrestant? És a dir, s'han de buscar solucions perquè la gent no arribi cada dia tard a treballar, no? Vull dir, hi ha d'haver una solució, diguem-ne, si voleu, temporal. Mira, el que hem de fer és plantar-nos. O sigui, jo us ho dic així de clar. O sigui, tenim demanada entrevista al ministre. Espero que ens la concedeixi, perquè normalment ens la concedeix perquè jo vaig acompanyat d'empreses importants. Només us diré que l'última reunió amb la ministra va durar 2 hores i mitja. No va servir per res, però va durar 2 hores i mitja. Bé, doncs, i el plantejament que els hi pensem fer és el següent. Miri, vostè ara és nou, li vam demanar que nomenés un coordinador pel coronavirus i sembla que ho fa. Doncs ara el que volem és que ens presenti un pla a un període de 6-7 mesos i si aquest pla ens convenç, d'acord. Si no ens convenç, ens mobilitzarem, com ja ho vam fer una vegada, perquè el corredor mediterrani no el volien tancar pel sud, és molt gruixut això. Després d'haver-nos impedit que féssim un estudi quan l'havíem de fer, ens han posat tots els pals de les rodes que vulgueu, doncs l'única manera que vam aconseguir va ser a base de que centenars, però centenars, de cartes d'empresaris, ajuntaments, etc., anessin a parar a la Comissió Europea amb còpia al ministre dient, escolti, això s'ha de fer. I al final els va agafar altre remei, perquè la Comissió Europea va dir, escolti, si és que això és evident, tothom ho demana, i vam aconseguir que entressin al mapa el corredor mediterrani. Ara el que cal és que, a més d'estar al mapa, doncs es desenvolupi adequadament. I si aquests senyors no ens fan cas, ens mobilitzarem, perquè en aquest moment hi ha ganes de mobilitzar-se. Els empresaris tenen ganes de mobilitzar-se, tenim molta gent del sud d'Espanya que estan patint el problema. Penseu que produir un enciam els hi costa tant com transportar-lo. Si vols emportar-te un enciam d'Almeria a Frankfurt, els hi costa el mateix, perquè el camió és més car, a més no poden anar més lluny que a Berlín perquè passen de 4 dies i la gent més de 4 dies no els hi volen les verdures, m'entens? Clar, tothom està catrina amb això. I per tant, jo crec que no es costarà massa de mobilitzar els sindicats, els ajuntaments, els empresaris i tot i quanti, i els mitjans de comunicació, tu. I a veure si una vegada ens plantem, no? Perquè potser ja convé que ho fem. A mi m'agradaria, si puc apuntar una mica, òbviament d'acord en que és un problema també de finançament, de manca d'inversió,
però jo crec que hi ha un problema afegit que és la gestió centralitzada que hi ha de Caixa Única. Vull dir, un exemple clar és la gestió aeroportària, que tens Aena, que és una empresa pública, i ho gestiona de forma centralitzada i de Caixa Única. La majoria de països a la Unió Europea gestionen els aeroports amb una gestió descentralitzada, i aquí no ho aconseguim. Per tant, sí que hi ha manca de finançament i d'inversió, però també és un tema de capacitat de gestió. I Rodalies és molt evident. Ara a l'octubre va haver-hi un acte a Palau de la Generalitat amb municipis, sindicats, plataformes, per plantar-se i dir prou amb Rodalies, volem tots els traspassos, no només de gestió, sinó també dels trens, l'estació. Jo sempre dic que amb la crisi de les Rodalies hem après als ciutadans el que és una catenària, perquè és una paraula que al final hem après que existeix la paraula catenària de les avaries que hi ha. Llavors al final és un punt de dir, manca d'inversió, però potser tinguéssim capacitat de gestionar el que tenim, el poc que tenim o la manca de què tenim, perquè un exemple és Ferrocarrils de la Generalitat, que tenim nosaltres la gestió i és incomparable el servei que dona un i el que dona Rodalies. I la capacitat de gestió és el que té relació amb el problema polític. Si no ho soluciones no hi ha manera. Fent autocrítica també des del punt de vista de Catalunya, abans comentàvem el problema també que no s'ha tingut en compte a vegades Lleida o Tarragona, les Terres de l'Ebre, a l'hora de projectar també les infraestructures a Catalunya. Podríem dir que des de Barcelona també s'està replicant un model centralista o realment no és així? És que això s'ha vingut donat també per altres polítiques que té el govern espanyol. Jo crec que no és així, no? El problema és l'escanyament econòmic, no? I llavors aquest escanyament econòmic fa que hagis de mantenir en funcionament tota una sèrie d'infraestructures que moltes estan concentrades on hi ha la població més important i els diners s'aboquen aquí, prioritàriament. Però, esclar, sabeu el que podríem fer amb els 16.500 milions que cada any no tornen? L'altre dia no sé què va ser que em va dir que podríem esgavellar les 2/3 parts de les escoles de Catalunya i fer-les de nou cada any. Esclar, és molt gruixut això. És que 16.000 milions és una bestiesa, eh? Clar, tu saps el que permet fer això? Multiplicat per quants anys? Sí. Anuals, clar. Per quants anys hauríem de multiplicar-ho, això que portem, aquest dèficit? És una brutalitat. Nosaltres, a l'últim estudi que vam fer, el grup d'economistes, ja estàvem, em sembla, que 350.000 milions. Sí, és per tornar-se boig. Bueno, a Catalunya ha estat el fons europeu número 1 d'Espanya. Així de clar. Sense parlar d'aeroports sense viatgers i també trens d'alta velocitat que no porten enlloc, o que porten molts pocs viatgers. Això també és explicatiu de la manera en què fa política d'infraestructures el govern espanyol? Aquí també ha passat a Catalunya amb l'aeroport de Lleida-Alguaire, no? Jo avui llegia que aquest mes de febrer han de començar les obres d'un baixador de l'AVE en un poble de la província, em sembla que és de Zamora, que té 26 habitants. 26 habitants? I allà construeixen un baixador de l'AVE, del tren d'alta velocitat. No sé exactament per quin motiu es necessita un baixador en aquell poble de 26 habitants. Hi ha un estudi, són els experts de la Fundació d'Estudis d'Economia Aplicada del 2015, que amb el titular que el país es va fer ressò i posava ninguna línia de l'AVE serà rentable. Cap, perquè diu que la demanda, el volum de demanda que hi haurà mai compensarà les inversions que han dut a terme. Llavors, clar, jo el que no entenc, sense jo ser economista, des del punt de vista del ciutadà, no s'entén que una inversió no es faci, primer, on es benefici el màxim número de persones possible i també generi més riquesa. Llavors, el que no s'entén no és, òbviament, són decisions econòmiques dolentes, però volgudament, políticament volgudament, prendre aquestes decisions, perquè si no, no s'entén. No són errors. Exacte, no és que no sàpiguen planificar els gestors espanyols de l'Estat, no. Això és evident. No, perdó, digues. No, això és evident que aquests senyors ho fan premeditadament, no? Ells l'única solució que tenen per salvar-se és Madrid. Si ells el que volen és potenciar Madrid a base de bé i que sigui el gran nucli, que tothom hagi de passar per allà, etc. Ara, els hi passa això, que després fan autopistes que no hi ha gent, fan uns trens que són una ruïna. Jo encara recordo una conversa a Brussel·les que va ser realment espectacular, perquè a més van de xulos pel món, no? I van dient, nosotros tenemos ahora la red de alta velocidad más importante de Europa. I un francès que li va dir, diu, sí, però la vostra xarxa no arriba ni un terç del tràfic que hi ha entre París i Lyon.
punto, es va acabar la conversa, no? Ja no va haver res I, a més, a la Comissió Europea ja els han calat, no? Perquè, esclar, jo recordo que jo els deia, però vosaltres no vigileu les infraestructures que fa aquest estat? Diuen, sí, però escolti, és que és l'únic estat que els diners que li donem els inverteix tots. Dic, sí, però mireu en què els inverteix. I els vam anar convencent, i encara recordo una conversa realment curiosa, no? Per més que el que tinc testimonis la puc dir tranquil·lament, que nosaltres vam fer aquí una gran presentació el mes de gener del 2015 de com estaven les infraestructures del corredor mediterrani i ho vam anar a plantejar amb un estudi així gruixudet a la Comissió Europea. I llavors comencem a parlar, no? I ens havia de rebre la comissària, ens va poder rebre, ens va rebre la seva número 2 i va dir, miri, no cal que continuï. Ja sabem que l'estat espanyol només el podem posar com a exemple del que no s'ha de fer. Com a exemple del que no s'ha de fer. Ja tenen una radiografia de l'estat espanyol, no? De totes maneres, aviam, jo quasi, és una reflexió i quasi una pregunta que volia fer a l'amic Joan Amorós. La reflexió per mi és la següent. En aquest moment estem veient, respecte al corredor mediterrani, volia referir-me, estem veient que a Espanya, a l'estat espanyol, millor dit, segons la informació que tinc, està accelerant a la mida del possible el tram d'Algesires, Madrid, Saragossa, en detriment del ramal principal, del nucli important del corredor mediterrani, que és el que va d'Algesires, Almeria, València, Barcelona. Aleshores, clar, es veu claríssimament una intencionalitat política de primer ordre. I una altra cosa que no ho hem dit però val la pena potser tornar-ho a mencionar, que el corredor atlàntic, que és un dels dos corredors prioritaris que passen per l'estat espanyol, resulta que també passa per Madrid, és a dir, en tindran dos. No sé si el de l'Atlàntic estan l'accelerant o no, que però feia temps per assabentar-me del que estem fent al Mediterrani, l'altre no ho desconec. Però hi ha una cosa que em deixa una mica desconcertat i inclús m'inquieta. Malgrat que el Tribunal de Comptes Europeus, per exemple, ha parlat recentment de la falta d'eficàcia i de competitivitat respecte a la realització del corredor mediterrani, perquè diu que hi ha un problema de coordinació de la inversió per part dels dos estats, a pesar de tot no passa res. És a dir, i malgrat que el Parlament Europeu i la Unió Europea ha declarat com a corredors prioritaris amb una participació en el finançament, veig que tampoc passa res. Llavors, clar, d'alguna manera, a mi, i aquesta volia fer la pregunta, em desanima veure que els estaments europeus tenen tan poca força. I quan veus que tot un Parlament Europeu, per exemple, si mal no recordo, em sembla que fa un any i mig o dos, Joan, van dir, el van declarar com a corredor prioritari, un dels corredors prioritaris d'Europa era el Mediterrani, bueno, aquí no n'han fet ni cas. Aleshores, clar, veus que a les institucions europees els hi falta força. La resposta que a vegades s'utilitza és que l'estat espanyol és un estat i Catalunya no, malgrat les pressions que pugui fer. No, mireu, el tema de la Comissió Europea és que hermana, m'entens? O sigui, és un cas similar al de Catalunya. És que la Comissió Europea recapta impostos? No. No. No recapta impostos i les inversions les fan els estats. I són els estats els que els hi paguen com fan a nosaltres a Catalunya, que els hi paguen pels serveis que presta la Comissió Europea. Doncs aquest és el drama, m'entens? Perquè si ells estan d'acord amb nosaltres, però llavors diu, sí, però escolta, com ho hem de fer això, no? De fet, la Unió Europea no té poder, diguem-ne, no té aquest poder sobre els estats i la prova és que l'estat espanyol crec que és l'estat que incompleix més normatives i més lleis de la Unió Europea. Sí, crec que és dels 3 primers, està en aquell rànquing cada any. És a dir, en realitat fan el que volen, una miqueta. Clar, aquest és el problema, m'entens? Llavors, esclar, ja quan es van veure forçats a admetre el corredor mediterrani en el mapa, llavors van treure de la màniga que quan arriba a Tarragona s'ha de bifurcar i passar per Saragossa i per Madrid i arribar allà. I llavors quan compares la branca del corredor mediterrani amb la de la branca del corredor mediterrani de veritat, no? Doncs resulta que aquestes 4 vies que jo dic que han d'haver-hi sempre, ja hi són. O sigui, tu tens per anar des de Barcelona fins a Madrid i fins a Andalusia 4 vies sempre, les d'alta velocitat i la línia convencional.
Només hi ha un tros entre Saragossa i Iecla, que són uns 23 quilòmetres, que és via única, però que ho arreglaran d'aquí 4 dies, no? O sigui, quan tu compares aquest que passa per l'interior amb el que passa per la costa, que és el que té el 50% de l'economia de l'estat espanyol, el 67% del tràfic marítim, el 60% de les exportacions, etc., doncs resulta que aquí a Catalunya tenim un tros de via única entre Tarragona i Vandellòs que fa 20 anys que hi treballen i que cada any ens diuen que ho acabaran un any més tard, no? Havia d'acabar aquest any, ara ja diuen que serà l'any que ve, que després entre, per exemple, Múrcia i Almeria no hi ha tren, no hi ha línia, i que després l'han tancat expressament, malament, perquè en lloc de continuar la línia des d'Almeria per la costa andalusa, que és on té l'economia, la fan pujar cap a Granada, cap a l'interior, etc. Per tant, de trens d'Algeciras per anar a Frankfurt, per aquí no n'hi passarà cap. Bueno, passaran vinguent de Madrid, Saragossa. Per Saragossa. Abans d'acabar, podem llançar un missatge positiu? Perquè si no, jo crec que alguns telespectadors ja han tancat la tele, perquè no hem dit res que sigui favorable pels catalans. Sí? Quin és el missatge positiu que hem de llançar abans d'acabar? Que hem de marxar. Aquest és el missatge. Home, esclar. És un missatge positiu. Sí, la il·lusió. Per què la gent en aquest moment s'està mobilitzant i fa uns quants anys? Perquè hi ha una il·lusió. Aquest és el missatge positiu. El missatge positiu és que sí que hi ha una sortida. La sortida hi és. Ara aquesta sortida passa per la via política, que és la via d'aconseguir un estat. I després hi ha una altra qüestió que és altament positiva, i és que ja poden fer el que vulguin. S'han pogut empassar a Barcelona, aquests senyors, en tots aquests anys? No se l'han pogut empassar. I se la volien empassar, Una ciutat de províncies tal. Resulta que és més dinàmica que Madrid, no? No s'ho poden empassar això, perquè entre altres coses estem a una de les zones més dinàmiques i més potents del món. Del món. O sigui, la macroregió que té com a centre Catalunya i que va des de Lió fins a Almeria té 34 milions de persones, té un producte interior brut que és equivalent al de l'estat espanyol, i això no hi ha qui ho pari. I nosaltres som l'11a macroregió amb generació de riquesa a nivell mundial, i Madrid és la 39. M'enteneu? I això és així, i ells, esclar, això és el que els corseca, perquè saben que això, si posin com s'hi posin, tiraran endavant, perquè per nosaltres hi passa el flux de tràfic intercontinental més important del món, més que el Pacífic, passa per la Mediterrània, va parant aquí, i perquè no tenim bones connexions, no podem aquí tenir un empori que l'acabarem tenint, però vull dir, aquesta és la realitat. Per tant, les possibilitats són infinites, escolteu, infinites. Nosaltres estem, a més, tenim un país amb una creativitat. Hem fet un llibre sobre les aportacions catalanes universals, i aquest país és un país extraordinari, és un país que no hi ha qui el pari, aquest país. No el pararan. No el pararan, ja us asseguro que no el pararan. Això és la part positiva, no?, que demanaves. Positiva, que és el que demanaran. No volia acabar aquesta part del programa així. Joan Amorós, gràcies avui per haver-nos acompanyat al Bulló una resposta. I de seguida ens acompanyarà també el David Fernández, però encetem la segona part, el judici polític o judici que s'ha produït aquesta setmana. Com heu vist, Jaume i Yolanda, aquest judici que va començar dilluns amb, evidentment, les portes del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya amb milers de ciutadans manifestant-se? Hi ha fets, dos especialment, que no per ser previsibles o que ens ho veiem de venir, no han deixat d'impactar. Un és que tots sabíem que les entitats sobiranistes mobilitzarien la gent per donar suport als encausats, però tot i que sabíem que no estarien sols, va ser impactant. O sigui, la mobilització del dilluns, jo hi va participar, òbviament, però a diferència d'altres mobilitzacions de la Diada, que eren festives, eren, que deia jo, hasta lúdiques, anaves amb la família, veies la canalla. Allà no veies canalla, perquè estaven tots a l'escola, era un dilluns i no era festiu. Llavors la gent que estava mobilitzada era gent treballadora, però els veies com molt més compromesos, no era tan festiu, com un ambient, tot i ser com sempre, el nostre tarannà, tranquil, pacífic, però molt reivindicatiu. 50.000 persones cridant ni un pas enrere. Home, feia posar la pell a la gallina, entre altres coses, perquè Jaume, crec que comentava ell, Jaume em comentava, és que han canviat el cançoner aquesta setmana perquè hem sentit moltes reivindicacions, no? Sí, jo remarcant el que ha dit, a mi el que he vist aquests dies és una decisió, diguem-ne, una capacitat de decisió dels nostres polítics i del govern i de les institucions, i també una capacitat de decisió de la gent. Vull dir, aquestes dues coses juntes, és dir,
aquesta gent tan decidida a tirar endavant des del punt de vista polític, des del punt de vista d'institucions, però també des del punt de vista del carrer, aquestes dues coses juntes fan que el procés sigui imparable, que no es pugui frenar de cap manera. I sí, hem canviat una mica el cançoner, perquè a mi em va fer una certa gràcia la cançoneta aquella dels ous, de trencar els ous i tot allò. Va fer una certa gràcia. Ens acompanya ara amb nosaltres el David Fernández, vicepresident del Cercle Català de Negocis. Gràcies avui per ser al programa. Perquè, a més, aquest matí has anat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a declarar... Com a acusat? Com a imputat? No, només faltaria, no? Pensava que estava imputat. A declarar com a voluntari pel 9-1. Com ha estat aquesta experiència pels interiors del TCJ? Molt curiós perquè veus tota la parafernàlia que hi ha, veus realment tota la maquinària intimidatòria que es desenvolupa al voltant d'una declaració d'un voluntari, en aquest cas, tot i que jo estic avui com a vicepresident del Cercle Català de Negocis, en el seu moment jo era un voluntari com pot ser qualsevol altre. Un dels culpables del 9-1. Un dels culpables. Sí, de fet he estat a punt d'inculpar-me, però dic, escolta, calla, que no estàs amb una estratègia concreta, però en realitat ho podia haver fet. Què t'han preguntat? Han començat preguntant-te el nom, no? Suposo com ahir, com a l'expresidenta Núria de Gispert, que li van preguntar si es deia de Gispert o de Gisbert. Curiós també, perquè ha estat presidenta del Parlament. A ell li han preguntat si era el de la CUP o no. Exacte, t'han preguntat... Gairebé. M'han preguntat el meu nom, dic David Fernández, diu, i Aguilera? Dic, sí, home, podria ser Pàramo o qualsevol altra cosa, però sí, era Aguilera i sóc jo. Però per on han anat les preguntes? Doncs mira, les preguntes anaven totes encaminades a saber si a partir del dia 4, per part de la Generalitat, hi havia algun tipus d'actuació després de la prohibició del Tribunal Constitucional o de la suspensió del procés participatiu. Que, de fet, te n'adonaves que tant el fiscal com la resta d'intervinents intentaven parlar de referèndum o de punt de votació, quan en realitat no hi havia punts de votació. Això ho has matisat, no? Hi havia punts de participació. M'ha mirat amb una cara una mica estranya, però bé, tocava. Era un procés participatiu, no? Jo l'he vist, m'ha agradat, jo l'he estat veient en directe i m'ha agradat aquesta puntualització, molt agut i molt ràpid de reflexes, Et felicito. Ara deia, és que s'ha parlat, us ho presentava i el Jaume m'ha mirat. Dic que és un judici polític. Així ho han valorat també els mitjans internacionals. Realment podem parlar en aquests termes? Perquè, ja et dic, de cara en fora, diaris de fora han vist i han qualificat això com un judici polític. Està claríssim. Quan tu tens, primera, la inculpació, no? La inculpació és una miqueta esperpèntic, no? Un president de la Generalitat, unes conselleres, doncs vagin a un judici per haver engegat un procés de participació en el qual es consulta als ciutadans una opinió sobre un tema, el que sigui, en aquest cas perquè era el tema de la independència, però podria ser sobre... Això ja, de per si, diguem-ne, ja és un tema esperpèntic, però que el judici és polític també es pot extreure de que els fiscals de Catalunya van dir que no hi havia cas. Allò ja s'arxivava. I en canvi van aparèixer des del govern central, des de Madrid, van aparèixer i van dir no, què coi arxivar-ho, tirem-ho endavant, no? Per tant, el judici és polític claríssim. De fet, a mi una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, fins i tot et diria que m'ha colpit una mica, és que jo m'esperava, dic, escolta, vaig a un judici i normalment el que trobaries o el que penses que trobaries és que es parlaria de si hi ha hagut un crim, un assassinat, un robatori, arma de crim, però és que realment del que estem discutint allà és de com judicialitzar unes urnes de cartró, de com judicialitzar un rotulador, un paper, un vot. O sigui, era una cosa com molt estranya, no? Era una situació molt rara. Per exemple, si hi havia cartells que hi posés Generalitat de Catalunya o fins i tot com s'havien fet el repartiment per taules dins dels col·legis de votació. I si hi havia una indicació favorable a una resposta determinada. Això ha sigut molt sutil, però s'ha notat, no? Sí, però sobretot era això, no? Que tu, clar, quan vas a un jutjat o estàs en un judici, el que esperes és trobar-te que es discutirà de temes més de carrer, més penals, més de... Ostres, aquí ha passat alguna cosa, anem a escatir-ho, no? I realment
l'arma del crim, perquè m'entenguis, seria la papereta del vot, el rotulador, la urna de cartró, el voluntari... Ostres! Tot termes polítics, no? Absolutament surrealista. Conceptes polítics que en un jutjat grinyolen. Per això la gent, jo crec que la gran major part de la gent ja no es deixa entabanar per res, no? Però en tot cas, si hi ha algú que encara es deixa entabanar per això de si va haver desobediència o no va haver desobediència, si es va desobeir el Tribunal Constitucional, si es va incomplir una sentència, etc. Aquest no és el problema. El problema és un de molt clar, si Catalunya pot decidir o no pot decidir sobre el seu futur polític. No n'hi ha cap altre. Aquí no hi ha cap altre tema que aquest. Demà, en principi, el judici quedarà vist per sentència i aleshores començarà la deliberació i no sé si poden tardar més o menys temps a fer públic la sentència, perquè això també no sé si juga diferents altres fets, no? Perquè, de fet, a finals de mes hi ha també el judici per Francesc Homs i, per tant, m'imagino que també jugaran amb l'agenda. Considereu que això pot acabar realment amb inhabilitacions i amb un delicte de prevaricació o desobediència? Jo potser soc un ingenu, però a la vista, des del concepte jurídic, no és que sigui expert, però clar, tinc la formació jurídica que va donar la carrera i almenys tinc un cert criteri. Des d'un punt de vista jurídic, això jo inclús espero que no s'inhabiliti, que no s'inhabilitin si és estrictament, o potser és una ingenuïtat per la meva banda, però és que jo no veig causa. És molt probable que des d'un punt de vista jurídic això no s'aguanti per cap lloc. No hi ha hagut desobediència. I les ordres, segons m'han explicat inclús experts en dret penal, a casa en tinc un, per exemple, que a més és professor de dret penal, em diu que no serveix només un correu electrònic enviat pel Constitucional dient que queda anul·lat. Necessita altres procediments, com per exemple indicar personalment a cada un de les persones. Això sempre s'ha canviat a posteriori. Ara la presidenta del Parlament rep les notificacions en persona, però en el moment en què va passar això, semblava que no era... En aquell moment, jo el que penso, a veure, la Magda deia, pot acabar, bueno, entre multa, inhabilitació o arxiu. És veritat que dependrà, la sentència podria sortir la setmana que ve, pot trigar un mes, o la justícia ens ensenya que pot trigar molt, fins i tot un any o més. Clar, dependrà. Jo crec que condicionarà molt que faci el Suprem. És esperable que el TSJ potser s'esperi a veure què fa el Suprem, perquè si aquí s'arxiva condiciona una mica, si aquí hi ha condemna. Jo el que sí que estic pensant és que hi hagi sentència condemnatòria o absolutòria, ens pot beneficiar de les dues maneres. Per què? Si hi ha condemna, internacionalment estem jutjant, és un procés polític i que s'està condemnant, per tant la democràcia espanyola queda tocada. I si hi ha una absolució i un arxivament, deslegitima, els propis jutges deslegitimaran el discurs del govern espanyol, que hi ha hagut desobediència, per tant, home, preferiblement un arxiu, òbviament, però no ho sé, s'esperarà baixar el suflé i això fa mantenir el ritme. Estic d'acord amb aquesta apreciació. Crec que nosaltres, com a gent del carrer, no ens hem de preocupar per quin serà el resultat del judici. En tot cas, els que s'han de preocupar són el president i les conselleres, perquè segurament no els agradaria gens que els inhabilitessin, però per part nostra, per part del moviment independentista, no ens ha de preocupar, perquè ens pot beneficiar d'una manera o ens pot beneficiar d'una altra. Jo no soc tan optimista en que el tema quedi arxivat, vist l'interès que hi ha posat el fiscal general de l'Estat, que hi ha posat el govern, diguem-ne, per fer una mena d'escarment. I amb això recordo, per exemple, el cas del Santi Vidal. Amb el Santi Vidal hi havia parlat algunes vegades i ell sempre ha estat convençut que ni l'inhabilitarien, que no li passaria mai res. I en canvi li ha passat. Vull dir, una persona com el Santi Vidal, que hi entén molt de judicatura, ell estava convençut que no podia passar això, que també era un desgavell jurídic si amb ell l'inhabilitaven, i en canvi el van acabar inhabilitant. Perdona, jo estic d'acord amb vosaltres. Jo penso que pel moviment independentista és un regal de procés que ens beneficiarà passi el que passi. També penso que el peix està venut en el sentit que estan inhabilitats prèviament, no ens enganyem, i el feeling que he tingut estant al jutjat ha estat aquest. I a la vegada voldria ressaltar una cosa que m'ha cridat molt l'atenció. Jo després de testificar m'he quedat com a oient, escoltant els testimonis dels pèrits de la Guàrdia Civil.
I la veritat és que la meva sensació i la sensació que hem tingut tothom que estava a la sala era de Mortadelo i Filemón. Perdoneu que ho digui d'aquesta manera, però és que ha estat la meva sensació, hi havia moltes rialles, era gent que quan s'ha presentat a nivell formatiu tenien molts cursos, bueno, tenien molts no, tenien alguns cursos que havien fet pel seu compte sense cap mena de titulació. Un nivell baixíssim. Realment era un nivell molt baix, però és que a més, quan han analitzat què és tot allò que havien fet, el peritatge que havien fet de la part informàtica que els havia entregat T-Systems, jo que sóc enginyer informàtic i entenc com funciona un fitxer CSV i com funciona aquest tipus de coses, estan parlant de conceptes que no encaixaven amb la realitat. A més deien que havien fet un anàlisi forense, clar, parlaven d'anàlisi forense amb un fitxer, és a dir, era tot com una mica trist, no? S'han fet un embolic amb un dels fiscals, també hi ha hagut com un embolic. S'han fet un embolic, no es posaran d'acord entre ells, bueno, està tot com una mica rocambolesc. I després, el que m'ha cridat l'atenció és que després d'haver vist com actuaven ells i com ha transcendit això a la premsa, s'han quedat amb un fragment que ells deien que donaven fe que dintre dels arxius hi havien hagut moviments, s'havien fet coses els dies 4, 7 i 10, em sembla que eren. Fins a l'endemà, és a dir, no? després que el Tribunal Constitucional hagués suspès el procés, quan en realitat no s'havien posat d'acord ni ells, i el que estaven dient és que els fitxers estaven incomplets, que no tenien totes les proves, que no havien pogut, o sigui que ni tan sols podien garantir que aquelles proves realment no haguessin estat manipulades prèviament. Però en canvi els mitjans ha transcendit que realment s'havia pogut com donar comprovació fefaent de que s'havien modificat i s'havien fet coses, no? O sigui, m'ha sorprès. I el nivell ha estat una mica de la tia, no? Gairebé, de Mortadelo i Filemón. També s'ha dit aquesta setmana que el PDeCAT utilitza aquest judici per treure rèdits polítics, perquè hi ha el banc dels acusats, Mas, Ortega i Rigau. Ortega era d'Unió Democràtica, però Rigau i Mas encara és un dels líders del PDeCAT. Considereu que això és així o que realment els ciutadans que es van mobilitzar dilluns anaven a defensar la democràcia, en aquest cas, i no una cara o un color polític determinat? Però que ja saps que el moviment independentista era un moviment que va crear el president Mas, ell sol va tirar endavant tot el procés independentista i era per tapar el 3%. O sigui, això és la tesi, diguem-ne, del govern espanyol i que hi ha gent que l'accepta. Un 3% que a més no ha caigut ningú. No ha caigut ningú i no sé quant més portem. I a més ha aparegut un altre pendrive. Detencions, això sí. Ara hi ha un pendrive nou. Ara hi ha més pendrive i hi ha més proves que a més sí, també, perquè sembla que la setmana passada la Fiscalia Anticorrupció, perquè no els jutges, van detenir persones perquè hi havia noves proves. Bueno, jo quan tornava de la manifestació de la mobilització de suport el dilluns, vaig per fer un cafè i estava el 24 hores, o sigui el canal aquest de notícies de la TV1, i posava, com posava? Locura col·lectiva de los radicales independentistas. O sigui, locura col·lectiva, i així ens qualificàvem, no? La televisió pública espanyola, no? Sí. Home, jo no sé, jo em penso que has fet una pregunta respecte a si pot afavorir amb un partit concret. Jo tinc dubtes, més aviat jo diria que afavoreix i posa a la pantalla i el torna a posar com una persona, com un polític d'actualitat i viu i amb possibilitat és el president, l'Artur Mas sobretot. Més que no pas la gent, és dir, potser no pensa ni que sigui del PDeCAT. A mi m'agradaria remarcar per això la posició, diguem-ne, de la Joana Ortega. Vull dir, una persona d'Unió Democràtica, una persona que segurament dels tres és la que menys compartia de tirar endavant el 9-N i que en canvi s'ha mantingut en el seu lloc de manera fidel i de manera honrada. I ostensiblement el seu partit, en el qual ella encara milita, l'han deixada més sola que la una. Sola que la una. No, i una solidaritat impressionant. Sí, jo d'això que comentaves, Marga, d'aquesta pregunta que tu feies, jo penso que Convergència, l'antiga Convergència i Unió, el PDeCAT, és el partit que ha estat més perjudicat claríssimament de tot l'arc. És a dir, això una operació a favor del PDeCAT, quan és un partit que, segons les enquestes, està molt per sota actualment d'Esquerra Republicana, que ha perdut el seu lideratge, que està jutjat, que té una imatge de 3%. O sigui, si hi ha un partit que en tot això ha perdut molt més enllà de plomes, és el PDeCAT i Convergència. I tant.
Deixeu-me que aprofitem també els últims minuts per parlar d'aquesta setmana. Hi ha hagut ple i per tant s'han produït declaracions molt diferents i una de les que ha defensat la CUP és que el Pacte Nacional pel Referèndum fixi ja la data per aquest referèndum. Considereu que això s'ha de produir de forma imminent? Que els ciutadans també esperen aquesta data per seguir mobilitzats? Ha d'arribar perquè si ha de ser al setembre, hem de treballar amb la hipòtesi del setembre, després ja veurem què passa, si s'avança o no s'avança, però hem de treballar amb la hipòtesi del setembre i s'ha de dir una data perquè hi ha d'haver una campanya, hi ha d'haver una campanya de tots els que volem fer campanya pel sí, hi ha d'haver una campanya institucional per fer, en aquest cas no pel sí, sinó perquè la gent vagi a votar en aquest referèndum i espero que hi hagi també una campanya pel no, cosa que aniria bé, no? No hi és aquesta campanya? No hi és aquesta... Vull dir, les campanyes del sí i el no... La campanya hi és, el que passa que és una campanya encoberta, diguem-ne, una campanya encoberta, no? Però, per tant, i perquè tot això es produeixi, doncs ha d'haver-hi una data. I aquesta data... No creus que pot també haver-hi un tipus de modificació, sobretot després de veure com actua l'estat espanyol respecte a la... Bueno, l'estat espanyol no, en aquest cas als tribunals respecte a la situació de la Carme Forcadell? Exacte. Bueno, això és el motiu que diuen. La Carme Forcadell és la clau, jo entenc que és la clau del procés, la clau de l'avançament o no. Exacte, la clau de l'avançament. La data és prou important per, a veure, jo penso que és com la del 9N, ha d'haver-hi una estratègia política, certa audàcia i certa intel·ligència, i el que diu el company, no? Haurà d'haver-hi una campanya i, per tant, dintre del Pacte Nacional per Referèndum, a veure, aquest Pacte Nacional el que està treballant és per un referèndum pactat, de moment, és així. I pactat, si és pactat, la data també ha de ser pactada. Jo entenc que si poden arribaran al setembre, perquè necessitem un marge de temps. Oh, i tant, necessitem un marge de temps. Si passa alguna cosa més aviat amb la Carme Forcadell, no tant amb l'OMS ni amb el president Mas, si passa alguna cosa amb la Carme Forcadell és el que pot desencadenar, perquè llavors la mateixa desobediència, entre cometes, la practicarà el Parlament. És que pot ser imprevisible. És que, de fet, la Carme Forcadell, a veure com ho dic, tot i que Mas, sota el meu punt de vista personal, molt personal, és un dels grans polítics europeus, i jo crec que ho continuarà sent, la Carme és com la princesa del poble, si em permeteu l'expressió. Sí, tant. O sigui, ara s'enfadarà la Belén Esteban. Comparar-la amb la Belén Esteban l'activisme per després. És activista, és a dir, no és la política professional, sinó que és una persona que està en política, però que no és una política professional. Està fent un servei, i que és la persona que d'alguna manera durant molt temps, o durant el temps principal que ha durat aquest procés, ha estat la persona, la cara visible i la persona que està la líder. És la presidenta del Parlament en actiu. No parlarem perquè no tenim temps, però avui també s'ha conegut que l'Assemblea Nacional Catalana, sabíem tots que havia estat multada per la giganquesta i avui sembla que volen embargar-li directament els comptes perquè pagui la multa. El que passa que la comunicació no els ha arribat directament, tampoc. Vull dir, també arriba mitjançant un proveïdor que els hi diu, etc. Vull dir, és un drama. Bé, gràcies a tots per haver-nos acompanyat avui al Vull una resposta, i també nosaltres fem un agraïment especial al Josep Pedrol i al Xavi Portet a la producció i a tot l'equip de TV Llobregat. Nosaltres tornarem, com sempre, dijous que ve a partir de les 8. Gràcies i fins aviat.